Denantes de 1923 hai unhas relacións políticas entre os nacionalistas que só se circunscriben a Galiza, Cataluña ou Euskal Herria, Cataluña. Pero en 1923 comenzan as relacións entre os tres nacionalismos. E asínase o 11 de setembro de 1923 en Barcelona a Diada Nacional Catalana, o Pacto da Triple Alianza. É un pacto plenamente arredista, no que incluso se fan dúas alusións á loita armada para conquerir a independencia das tres nacións. O 13 de setembro estala un golpe de Estado personificado por Miguel Primo de Rivera. A dictadura dura de 1923 hasta 1930 e os nacionalistas, moitos deles, teñen que fuxir ao exilio. No 1931, no Estado español, cambia o réximen, instaurase a Segunda República e renacen as relacións políticas entre os tres nacionalismos, de tal xeito que en 1933 vólvese a asinar outro pacto que recibe xa o nome de Galeusca, nome inventado por Egipuzco Buru Bacher, presidido por Telesforo de Monzón, o 13 de maio de 1933. O pacto asínase en Santiago de Compostela o 25 de xulio dise ano. Tiña unha intención de percurar que a República se trocase nun réxime confederal que supón a soberanía de cada unha das tres nacións. Durante a Segunda República, e xa antes, coincidindo co pulo que ten o Galeuzca político, hai chamamentos de políticos que ao mesmo tempo son escritores, moitos deles, para facer unha Galeusca literaria. Por parte catalana, intervén na Triple Alianza un escritor, Jaume Bofill i Mates, que fai alusións ao Galeusca literario. Por parte galega, na Segunda República, será Álvaro das Casas, que viaxou dende Galicia a Cataluña no brao de 1933, e fixo tamén un chamado por o Galeusca literario. Pero eu coido que será un escritor vasco o que fai dun xeito nítido, claro e contundente. En 1935, Esteban Urquiaga Lauaxeta escribe un artigo no diario Euskadi, coincidindo co centenario do nacemento de Pondal, donde expresa claramente a idea de facer un Galeusca trinacional literario. En esta hora del centenario de Pondal, nuestro deseo sería la creación de un frente entre los escritores catalanes, gallegos y vascos, con la cobertura de una revista. Los trabajos preliminares van por buen camino, bajo auspicios nobles. Malgrat les bones intencions, el cop d'estat de 1936 i la guerra subsegüent van tallar de socarrell els treballs per aixecar aquell pont encara no edificat. El pont de Galeusca, i també moltes altres iniciatives. De com va ser aquella guerra i del que va arribar a tallar, potser l'exemple més clar és Lauaxeta mateix. Detingut després del bombardeig de Guernica, condenat després d'un judici militar a la pena de mort, va ser afusellat contra el mur de l'antiga residència de capellans de Vitòria-Gasteiz. Molts dels qui van sobreviure van agafar el camí de l'exili. Aquella guerra fou el principi de la llarga nit de pedra. Si volguéssim buscar un sol exemple de com va ser aquella llarga nit, només cal mirar l'exemple del president Lluís Companys. En aquest pont van lliurar els de la policia militar alemanya, dels nazis, Lluís Companys. El van lliurar a la Guàrdia Civil el mes d'agost del 1940.
companys l'havien agafat a Bretanya, on ell residia. Ell s'havia quedat a Bretanya per buscar el seu fill, que en un bombardeig havia desaparegut, ja a la França en guerra, lògicament. La Guàrdia Civil, a través de l'ambaixada de París, el va fer agafar i el van portar fins a Baiona, on va passar la nit. Allà és on se li fa de les últimes fotos abans de lliurar-lo definitivament aquí a la Guàrdia Civil. A partir del lliurament d'aquí en el pont va ser dut a Madrid i a Madrid doncs, sabem que va estar a la Puerta del Sol, allà en el centre de la policia espanyola. Sabem que allà el van torturar i fins i tot sabem també que membres distingits del règim franquista l'anaven a visitar a la seva presó, a la seva cel·la, i el anaven a insultar. Després es va fer un simulacre de judici i l'endemà, a Barcelona mateix, doncs el van afusellar. Lluís Companys va ser l'únic president democràticament elegit de tota Europa que en la llarga conflagració 1936-45 fou afusellat per una força de l'Eix, concretament pels franquistes. I si haguéssim d'explicar aquella dictadura amb un sol text, en tenim un de Celso Emilio Ferreiro. O teito é de pedra son os muros e as tebras, de pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas son de pedra. Os corazóns dos homes que o lonxe espreitan feitos están tamén de pedra, e eu, morrendo nesta longa noite de pedra. Negra nit a les tres nacions. Troba'ns amb que les ments més brillants de tots tres països van haver de buscar la llum del dia a l'exili. Llum pàl·lida i trista, tot s'ha de dir. Sí que es feia llarga aquella nit de pedra. Xa durante o exilio, a galeusca política, lóxicamente, non se pode implantar no Estado español porque hai unha dictadura. A galeusca literaria quedaría aparcada e non renacerá hasta despois da caída do franquismo. Cap al final de la llarga nit de pedra va reviure el projecte del pont, a la imaginació dels somniadors, a la consciència històrica, a la memòria del passat, amb la necessitat d'uns envers els altres i amb l'amor mutu. Perquè aquests tipus de ponts encantats no accepten cap altra enginyeria. Els ponts necessiten bons fonaments, malgrat tinguin ja bruixes i bruixots que hi facin empenta. Ja n'hi havia un als països catalans, Salvador Espriu. N'hi havia un altre a Euskal Herria, Gabriel Aresti. I un altre més a Galícia, Manuel Maria. Va ser en Manuel Maria el lligam entre els tres fonaments. Nos estertores do franquismo, primeiros tempos da transición, a ponte que serviu de conexión das tres literaturas sería Manuel María. Manuel María enlazou por unha banda con Gabriel Aresti, que traduciu a moitos poetas galegos, incluídos a Castelao, e por outra banda enlazou tamén con Salvador Espriu a literatura catalana. Deste xeito formábase xa a trialianza que promocionaría ou serviría de ponte para iniciar os primeiros pasos do galeusca literario.